Avui inaugurem l'espai de creació del projecte Ishtar, que l'hem habilitat amb diferents sales perquè hi puguin cabre diverses disciplines. Llavors tenim com la zona més de disseny, que podràs venir amb el teu ordinador, hi haurà internet, et podràs imprimir, escanejar... La idea una mica és poder compartir la logística i l'espai. Llavors tenim això, l'àrea de disseny, després també hem habilitat una àrea de pintura, que també s'hi pot fer fang, que hi ha pintures compartides, però si algú necessita mantenir el seu material, doncs el guarda en una guixeta i té el seu material. És com tenir un taller privat però compartit. També hi ha una zona més d'arreglar mobles, o d'arreglar-te la bici, o de reciclar-te, o de restaurar, que hi ha totes les eines de martells, les tisores, bueno, taladro, tallar... També per lo mateix, per poder-ho compartir. Hi ha una sala més gran que es poden fer reunions, que igual s'hi faran tallers, o si algun dia s'ha de muntar una instal·lació més gran, o si algú ha de venir fer un workshop, que també permet això. I tenim a la sala de dalt la sala més d'inspiració, que si un dia la sala de baix està molt plena, igual la pots utilitzar, però també hi pots fer alguna cosa de cos. L'altre dia si en Roel va estar fent cants harmònics, que un cop al mes doncs, hi ha cants harmònics. La idea i el concepte és que tots som socis. Si vols fer servir l'espai de creació, pagues 10 euros al mes i llavors va gestionat per un calendari. Et pots reservar les hores que necessites per utilitzar-ho, quina sala necessites i quines hores. I si ho necessites per tu sol o si ho pots compartir. Si és un treball que dius, no, jo necessito que no entri ningú, doncs fiques un paper vermell. Llavors la gent ja sap que aquí hi ha gent que està treballant. Que dius, no, jo no m'importa que hi hagi una altra persona pintant al meu costat, doncs fiques un paper verd. La gent sap que hi ha gent treballant que han d'entrar en respecte, però que poden entrar a treballar. I si no hi ha ningú, doncs hi haurà un paper blau, conforme que saps que la sala està lliure. La gent que també vol programar activitats doncs també forma part d'aquesta quota de socis. La idea és que com que és multidisciplinar i és tot opcional, no tens per què agafar tot el pack, doncs que entre uns quants acabem pagant tot el lloguer i tota la logística que necessitem. Hi ha encara espais que s'han de muntar, llavors igual pot haver-hi un estudi de fotografia o igual la cuina que es pot traslladar de puesto perquè es necessita més un espai social per quedar. Es veurà una mica què va passant, no? Inaugurem avui, a partir de la setmana que ve la gent ja pot fer servir l'espai, ja hi ha algunes activitats programades, però no funcionem només aquí en el local, sinó que també fem coses al centre d'Olot. També tenim tarifes especials per associacions, perquè també volem tenir un plafó informatiu del que fan altres associacions. Nosaltres som una associació sense ànim de lucre, llavors la idea també és connectar-se amb col·lectius, amb associacions, amb individuals, i que neixin sinergies, tant locals com internacionals, perquè també ha vingut gent d'Alemanya que ha estat aquí i ha dormit a casa de socis del projecte, hem contactat amb el teatre, han pogut utilitzar la sala per fer un treball que han de presentar més endavant allà, ha anat bé, han estat contents, i d'aquesta manera doncs, anem creant com xarxes. Avui veureu l'espai com un esdeveniment, perquè el normal que seria el dia a dia són els espais nets, perquè serà tot molt autogestionat, quan acabes de fer l'espai tot el deixes net i maco per el pròxim que pugui venir. El que veureu avui és un format d'esdeveniment, hi ha una exposició d'escultures, han col·laborat diversos artistes portant peces per ficar-ho tot maco, músics, hi ha hagut una performance d'un noi d'Holanda, que ara el dissabte que ve farà un workshop de taller d'acció, acció, improvisació, performance, i hi ha un col·lectiu també que vol portar més el tema de la cuina, cuina vegetarià, proposen la Mesa Verde, que es diuen, ells proposaran de moment un cop al mes doncs, que qui vulgui pugui venir a menjar, provar, explicar les receptes. Hi ha una noia en aquest grup que li agrada molt anar a buscar les plantes comestibles del bosc, van fer un taller ja fa temps. Aquest projecte va néixer fa uns 8 mesos i teníem un altre local que era molt més petit, però bueno, per circumstàncies de la vida ens vam quedar sense i ara fa 3 mesos que vam agafar aquest espai i avui l'inaugurem perquè la gent conegui l'espai. I sota el concepte aquest de que sigui cooperatiu, que sigui intergeneracional, que pot venir gent de totes les edats i que sigui cooperatiu, que no fa falta que estiguis a dintre del projecte perquè ja ens el podem gestionar o pots formar part de la gestió també del projecte. Trobo que fa falta fer reportatges de l'activitat i jo estic estudiant això, jo escriuré les notícies. O jo doncs, tinc moltes ganes de gravar, doncs vindré a gravar. I que entre tots doncs, anem formant les peces d'aquest espai. Tenim una petita ajuda de l'Ajuntament, però de moment no és total, llavors s'està convertint en un projecte totalment autogestionat.